el pic de contagis eh, de ingressos hospitalaris, jo penso que l'acabarem d'assolir aquesta setmana, és a dir, penso que els ingressos hospitalaris, espero que a finals d'aquesta setmana doncs, comencin ja a estabilitzar-se, primer a estabilitzar-se abans de poder començar a baixar, i eh, que la setmana vinent doncs, arribem a aquest pic que és el més preocupant des del punt de vista també de l'atenció i la pressió que en aquests moments ara tenim en els centres sanitaris, doncs eh, arribem al, al pic d'UCI. Eh, des d'aquest punt de vista, molt probablement, eh, el dia 3-4 d'agost ens puguem trobar en aquest pic i ens puguem trobar amb 700 persones ingressades en les unitats de cures intensives.